Moltes persones ens diuen el fet que el memorial es faci davant la catedral és per la tradicional o habitual oposició de la jerarquia catòlica als preservatius o a la sexualitat, perquè sembla que tenen un problema amb la sexualitat, és evident que el tenen. Doncs no, no ha estat així. És davant la catedral perquè és un espai, Barcelona és una ciutat molt bonica, com tothom sap, però no té espais massa amplis. Està encaixonada entre el mar i la muntanya i nosaltres, a diferència d'altres ciutats del món, no tenim grans espais públics i cèntrics. I aquesta és la motivació per la qual s'ha fet sempre davant la catedral. Ara, a mi no em sembla que això hagi sigut tampoc casual. És a dir, el fet que Barcelona hagi sabut portar el memorial de la Sida a les portes de la catedral sense que això hagi suposat que s'ensorressin les columnes del temple, penso que és un fet que també l'hem de destacar. Vuela esta canción para ti, Lucía, la más bella historia de amor que tuve y tendré, es una carta de amor que se lleva el viento pintado en mi voz, a ninguna parte, a ningún buzón. Jo em sembla que a mi em seria impossible passar per l'avinguda de la catedral i no associar-ho amb el memorial de la Sida i fins i tot també amb la pròpia catedral. Que lo que perdí, perdóname si. És que m'hi he fet gran en aquests anys en aquella plaça i no hem faltat mai en allà. Una luna llena que arañaba el mar. Si alguna vez. I és un espai que jo no el veig mai buit. És a dir, tu veus la plaça diàfana, però és impossible que no tornis a invocar els tendals, els tenderols, les persones, els voluntaris preguntant coses, on queda fent això, on t'ha de posar allò, l'escenari, els cops de mall muntant les infraestructures i les coses. Enredado en tu cuello y tu seno. Si alguna vez fui sabio en amores, lo aprendí de tus labios cantores. Si alguna vez amé, si algún día después de amar a mí, fue por tu amor, Lucía, Lucía. Tus recuerdos son cada día más dulces. El olvido solo se llevó la mitad y tu sombra aún se acuesta en mi cama con la oscuridad entre mi almohada y mi soledad. Gràcies a la Laura, al Joan Vinyals, per posar aquest darrer punt de solfa, aquesta meravellosa cançó. Bé, 15 anys és el resum de tota una trajectòria. L'epidèmia de la Sida va irrompre, com tothom sap, a començaments dels anys 80 i han passat 15 anys que resumeixen tota una trajectòria. Durant aquests 15 anys el memorial ha estat testimoni del dolor, de la pèrdua, però també dels avenços científics. I dic científics perquè socials són més relatius. Jo penso que el VIH segueix sent un problema massa ocult, massa clandestí, i no veig que hi hagi hagut la visibilitat que s'ha donat en altres àrees, com pot ser en el terreny de l'homosexualitat, en el sortir de l'armari. Els seropositius no és tan fàcil sortir de l'armari, no els és gens fàcil, però mentre no ho facin també ens hem de plantejar per què no ho fan. És a dir, i si no ho fan és perquè hi ha por. I si hi ha por és perquè l'entorn que els envolta no és el més adequat. Tothom qui ho vol pot ser la veu de moltes veus que ara no es poden expressar. I no em refereixo només als morts, sinó a aquells que
tenint moltes necessitats, no tenen cap espai, ni en els mitjans, ni en un Parlament, em refereixo ni en un Parlament, ni en el Congrés, ni enlloc, és a dir, ni en les comissions, ni en els debats. Per tant, nosaltres podem, no sé si representar, perquè això és atorgar-se molta cosa, però sí traslladar la veu d'aquells que no poden parlar, i em refereixo a que n'estic convençut de que molts dels amics que hem deixat darrere, de les amigues que hem deixat darrere, estarien molt satisfets, molt orgullosos i molt emocionats de veure que, malgrat han passat tants i tants anys, encara formen part d'aquest món, i formen part d'aquest món a través del memorial, i en formaran durant molts anys. Jo penso que alguns ni s'ho creurien que això és possible. Segurament pensen que els hem oblidat, que ja han quedat pel camí. I no és veritat, cada any els tornem a anomenar, cada any tornarem a dir en veu alta els seus noms, simplement perquè amb sida o sense sida n'estem molt orgullosos de tots ells. Félix, Federico, jo sóc en Pere. Yo soy María. Ernest. Jo sóc en Joan. Yo soy Carlos. Juan Pedro. Yo soy Ana M. Yo soy Pepe. Charlie. Pilar. Javier. Carlos. Luis. Soy Emilio. Yo soy la Mireia. José Antonio. Yo soy la Elizabeth. Yo soy Marco. Carlos. Javier. Yo soy Mariluz. Yo soy el Jürgen Albert Tischner. Entre las sendijas buscando calor. ¿Acaso ruedan sobre los cristales cual gotas de lluvia queriendo pasar? ¿Acaso nunca vuelven a ser?